Molt bona nit a tothom. Aquesta nit tindrem la gran final de l'edició anual del Torneig dels Històrics del futbol digital català, que enfrontaran els equips de Reds Gaming versus l'eSports Terrassa. Al meu costat, com ahir, tenim el senyor Pireta. Què tal, Pireta? Molt bona nit, senyor Winter Souls. Estem preparats per veure aquesta gran final de la futbol digital català, de la quarta edició del Torneig dels Històrics. Sembla que fos ahir que començaven amb el tema de la FDC i veiem que ja va pel quart any que la FDC està on fire i tenim el gran torneig de tots els equips històrics d'aquesta FDC. Impressionant, eh? És a dir, però bueno, a veure quin partit faran avui en aquesta final els eSports Terrassa i Red Gaming, perquè vam xalar ahir moltíssim en les semifinals i ara mateix tenim els dos equips més forts d'aquest torneig i a veure com resultarà això, perquè, ostres, bastant forts, eh? Pugen bastant forts i crec que em sembla que ja estan començant, pot ser? Deixem que ho comprovi, Pireta. Tenim que estem convidant ja aquests dos equips i sembla que començarà en breus aquest partit. Veiem, com sempre, el país d'escalfament d'abans de l'inici del partit. I, Pireta, això començarà en breus. Jo t'anava a comentar que anava a fer un breu resum dels resultats que hem tingut durant aquests dies en el torneig, però veig que no tenim temps. No tenim temps. No tenim temps perquè començarà ja aquest partit. Atenció, avís de navegants. Terrassa anirà a blanc, eh? A l'esquerra el Terrassa, a la dreta el Reds Gaming. Pilota pel Terrassa, que juga ja ràpid cap endavant. Lateral dret d'aquest camp. Fixa't que ja arriba a l'àrea, atenció, pot ser un primer centre en el primer minut i acaba perdent aquesta pilota en l'àrea pràcticament ja del Red Gaming, que controla la pilota tranquil·lament. Què hem d'esperar d'aquest partit, Pireta? Doncs hem d'esperar xilenes, hem d'esperar regatejos, domini brutal del mando. Atenció, Pireta, perquè el Red Gaming tenen la primera ocasió dins de l'àrea i acaben perdent la pilota, igual que feia el Terrassa en el minut anterior, i ara són aquests qui troben la pilota endavant. Lateral, en aquest cas, esquerra pel Terrassa. Atenció, que arriba ja, va a porteria i va fora. No s'ha costat aquesta pilota, Pireta. No, el que et comentava, veurem el que et comentava abans de començar, que veurem un joc molt guai. Al principi tantegen els equips una miqueta per veure quines són les posicions, que dominen més, que és com juga, si juguen agressius, defensius, i després a la mitja part veus que el coach els hi fot un bon meneïto i canvien d'estratègia. Un Reds Gaming que juguen la pilota molt enrere i s'estan liant ells sols, i al final serà falta i pilota pel Terrassa. Una pilota que està molt lluny, no crec que busqui porteria, sinó que crec que jugarà en curt, que és una millor decisió per aquesta distància, però anem a veure què realitza aquest jugador. Jugada preparada que no acaba de sortir del tot bé i tornarà a jugar el Terrassa en una línia bastant curta i arribarà la pilota al porter. Un Terrassa que sembla que està jugant molt còmode, li agrada la possessió de la pilota i minut 11 seguirà atacant. Sí, va trobant els forats i va avançant, pilota enrere per repartir una miqueta el joc i desencaixar una miqueta d'atac de Red Gaming i aconsegueix fer bé els atacs. Red Gaming aguanta les línies del mig, aguanta les línies de defensa i quan pot intenta atacar. Un Red Gaming que ara recupera la posició d'aquesta pilota, vol jugar lent però acaba perdent la pilota, serà fora. Seguirà sent pilota pels vermells, que se la lien una mica i sols i l'acaben traient amb sèries dificultats i acaben perdent la pilota un altre cop. Un Red Gaming que no acaba de poder avançar del seu camp. Una línia del mig del Terrassa està jugant molt bé, atenció, perquè tenen una ocasió que acaba sent pilota pel porter. Un Terrassa molt actiu en atac i que cuidado perquè ha d'anar enrere perquè Red Gaming decideix atacar. I com estàvem acostumats ja l'altre dia, molts jugadors ja enredarits molt ràpidament
I pilota pel Terrassa un altre cop, que la roba en els seus defenses. I atenció, perquè sortirà el Terrassa i se li complica, segueix la pilota per aquests blancs, que no acaba aconseguint res, i tornen a treure aquesta pilota de sobre. Atenció, Reds Gaming, que té un contraatac bastant bo, la juguen ràpid, pilota en el mig del camp, que seguiran obrint cap a una de les bandes, intercepta el Terrassa un altre cop en atac, uns atacs molt ràpids que estan tenint aquí Pireta, i aquests blancs que arriben a la frontal. Atenció, primera ocasió pel Terrassa, i fora. Serà el primer córner pel Terrassa en aquest partit, minut 23, que poden centrar l'àrea, crec que és una bona ocasió. Atenció, jugada que arriba al punt de penal, no serà res, segueix controlant el Terrassa tranquil·lament, torna a centrar l'àrea, atenció, frontal de l'àrea de cap, i pilota pel porter fàcilment, que se la traurà de sobre, i jugaran aquests Reds a una línia ja avançada ara per ells. I torna a veure la pilota Pireta, un Reds que els està costant mantenir aquesta possessió ara mateix. Doncs sí, a veure, aquests Reds els està costant una miqueta perquè el Terrassa està fent molt bé el joc que ha de fer. Cobrir totes les posicions de red, val? I a partir del mig camp sempre roben pilota i avancen molt bé en l'atac. Red el que està fent és un passada curta per intentar treure's a sobre a la gent del Terrassa, intentar penetrar a l'àrea de penalti, i com pots veure ara arriba, però igualment la defensa està a sobre. I torna un altre cop al contraatac del Terrassa, que està per totes. Exacte, Pireta, uns Reds Gaming que els hi està costant una mica veure aquestes possibles jugades d'atac, i un Terrassa que està a tope buscant a l'atac 100%, pilota pels Reds, i que jugaran amunt, atenció, perquè se l'acaben traient aquesta línia de defensa del Terrassa, i atenció perquè tenim una altra ocasió des del frontal d'àrea i va fora. Una pilota que ha anat molt a prop d'aquesta porteria dels Reds, Pireta. Sí, un xut lluny, fora de l'àrea de penalti, molt poc controlat, és el que s'ha d'esperar. No sé que siguis un Koeman o no siguis un Iniesta que sàpiga tirar míssils terra-aire. Atenció, Pireta! Ocasió per Terrassa, fora! Fora! L'ha vist molt a prop aquest Terrassa, i a punt d'avançar-se en el marcador en el minut 35, però seguirem 0-0 de moment, Pireta. Sí, pressió del Terrassa, està jugant molt bé, està prenent les pilotes que avancen més enllà a mig camp de Red Gaming, i quan la té els mareja molt els senyors de Red Gaming i fan l'atac perfecte, és a dir, estan allà, estan sempre en el terreny de Red Gaming fent el joc. Red Gaming ho intenta a vegades, però no l'acaba de tenir totes, no les acaba de tenir totes. Atenció, Pireta, perquè com diem aquest Terrassa està molt enxupat en atac. Següent ocasió, arribarà a frontal de l'àrea, centra molt llarg, controlarà per poder xutar, es pot girar, l'acaba perdent. Pilota pel Reds un altre cop, que surt en contraatac, atenció, que pot arribar una pilota llarga. Pilota al final pel Terrassa, que jugarà tranquil·lament una altra vegada. Minut 40, Pireta, i 0-0 de moment al marcador. Sí, aguantant la pilota. El Terrassa també està molt bé defensant. Si ho està a la davantera, també ho està al mig centre i defensant. I Déu-n'hi-do, s'ho està currant. Ha de caure un gol de Terrassa en breu, perquè a la mínima que li arribi, la sentada que ha fet abans amb un córner i dues altres sentades que han rebut ha sigut l'únic que ha fallat, i l'únic que s'han pogut agafar a Red Gaming per poder tornar a aconseguir la pilota i tenir una miqueta d'atac. És l'únic que ha tingut Red Gaming de moment. Ara, potser ens impressionen. Exacte, Pireta, uns Reds que ara sembla que en aquests últims minuts de la primera part s'estan fent amb la pilota i són els que busquen les ocasions més clares, però no acaben de definir bé a partir del mig camp cap amunt. Tenim 3 minuts de descompte i pilota pel Terrassa, que arribarà al lateral de l'àrea, que s'acaba liant una mica i sol, la segueix lluitant, pilota pels Reds en una línia de defensa molt enrere, se la treuen bé. Atenció, Pireta, perquè n'hi ha ocasió pels Reds, que acabaran jugant més tranquils, i l'acaba tallant aquest Terrassa, i acaba aquesta primera part, Pireta. Una primera part que ha semblat que aquest Terrassa estava molt enxufat
en totes les línies i que un Reds que els està costant una mica moure la pilota. Sí. Al mig centre, bueno, al centre del camp era el Terrassa i és on tallaven tots els atacs de Red i a més el Terrassa tenia unes puntes laterals que sempre arribaven i estaven per rematar. Red també ha tingut unes puntes laterals brutals, arribava per allà, però el Terrassa sempre li llegia la jugada. Sempre li llegia la jugada. Fins i tot li han tret passes curts, els han tret. Terrassa els ha agafat com si res. Els estaven llegint molt bé el Terrassa. El Terrassa té bastants punts per acabar guanyant aquest torneig. Si no fan una sacsejada ara al vestidor, ho tindran una miqueta fotut. Exacte, Pireta, i ja comencem directament amb aquesta segona part. Pilota pels Reds. I veurem a veure si surten més enxufats. Sembla que sí, sembla que surten atacant. Atenció, que serà la primera ocasió en el primer minut per aquests Reds. Lateral de l'àrea, la juga Isol, cuida amb el delanter, es lia una mica. No acaba de definir, la intenten treure els mateixos i l'acaben perdent. S'estan liant massa i han de jugar més senzills, Piret, a l'hora d'acabar en un gol. Fixa't que ara treuen la pilota. El Terrassa, atenció, una passada molt bona. Frontal d'àrea, pot arribar a xutar? No. Una defensa molt bona d'aquests Reds Gaming i acaba sent pilota pel porter que la jugarà, se la tira al peu i la treu ell mateix. Sí, Red Gaming ha jugat molt bé la carta de l'arranque en fred i ha pillat amb els pixats del ventre dels senyors del Terrassa. Sí, directament ha fotut un atac i que es ve estaven tan a dintre de l'àrea de la porteria, però bueno, han estat atents els del Terrassa i després han fotut el seu contraatac, el mateix que estaven fent a la primera part. Bastant actius, ja estan calentets Terrassa i ja fa bon joc. Fixa't en aquesta pressió que està fent el Terrassa en aquests primers minuts de la segona part, que no deixa que els Red Gaming juguin tranquils i atenció, perquè tornen a estar a l'atac i serà pilota pel Terrassa molt al límit i uns Reds que acaben agafant la pilota pràcticament en la línia de casa. Uns Reds que surten ara un altre cop en el mig del camp cap amunt i acaben perdent la pilota per no fer una passada i seguir endavant. Atenció, orientació cap a l'altre costat del Terrassa, massa llarga, serà pilota pels Reds. Sí, veiem aquí... Ui, la perd la pilota, ell sol, un Reds Gaming que sembla que estan una mica nerviosos i que han acabat perdent una pilota que era gratis totalment. Totalment. Estan nerviosos, sí, és a dir, sí que fan el bon joc, però hi ha algun jugador de Red Gaming una miqueta nervioset, o potser és el que et comento sempre, el tema dels servidors d'IA, quan t'agafa mania un servidor o un jugador o dos t'agafa mania als servidors, el mínim de ping que té, pilotes perdudes amb coses tan tontes com passades curtes. Exacte, Pireta, veiem que el Terrassa segueix amunt com ens ha ensenyat en la primera part i no deixa que aquests Reds Gaming juguin tranquils, juguin còmodes i els hi està sortint bastant bé. Fixa't, Pireta, que hi ha fins a 5 jugadors, 6 ara mateix per part del Terrassa en camp contrari i no deixa que la pilota surti cap amunt. Sí, van en grup, però amb un grup molt consistent. A la mínima de teu i comencen la possessió i l'inici de la jugada d'atac. Van molt enxufats. La defensa dels Reds està fent hores extres, impressionants. Aquest porter que se la lia una mica i sol i al final se l'ha de treure de sobre, mig del camp, Pireta va al Terrassa un altre cop en atac i aquesta defensa dels Reds que està fent un treball meravellós avui per al seu equip que no permet que aquest Terrassa acabi de definir, frontal de l'àrea per ells i un altre cop la defensa que se la treu de sobre i jugaran els Reds amb una possessió a veure si és una mica més llarga del normal, però no, serà pilota directament pel Terrassa, una passada que era massa llarga i al final acabava sortint per al lateral del camp. Reds Gaming jugant la pilota pel centre del camp, volen una possessió llarga, sembla, la juguen molt bé, atenció, passada curta, un altre cop surt pel lateral del camp, pilota per Reds, que se la lia i sol, al final acaba perdent la pilota. Acaba perdent una pilota, Pireta, que estem dient que estan perdent moltes pilotes, molt senzilles, per no fer una passada curta, fàcil,
i no acaben de jugar el que ells volen. Volen jugar ràpid, volen jugar tècnic i tenen un Terrassa que està sempre allà, està de mosca collonina tot el rato. Terrassa, com que sap que vol jugar per terra, el Red Gaming el que fa és joc aeri i a la mínima ja tenen la pilota enmig del camp. No sé, m'espero que el xat d'equip de Red Gaming sigui bastantes bronques, bastants bugs, perquè és per estar desesperat, No tenen possessió, és per estar desesperat. Atenció, Pireta, perquè arribem al minut 80 de partit i de moment 0-0, tampoc hi ha hagut grans ocasions, un parell pel Terrassa que han estat molt a prop, però per part dels Reds pràcticament cap, Pireta, no acaben de definir aquests Reds. No, a veure, tant un equip com l'altre estan fent feina en les parts que han de fer. No se sap si al final el Terrassa arribarà a fer una jugada bona i plantar-se davant de l'àrea de porteria i xutar, com Reds Gamings, fer una passada a l'espai i una pilotada a l'olla, provant sort a veure si entra, perquè, bueno, mai se sap, un canvi d'estratègia i pilota a l'olla. Com va passar ahir, Pireta, amb aquest Terrassa que fem el partit en el minut 92, no podem dir res fins que no escoltem aquesta xiulada de l'àrbit i ara mateix és pilota pel Reds en el minut 84 ja, mig del camp, acaben perdent la pilota a mans del Terrassa, que juguen pel terra i recupera. Serà ocasió per aquests Reds. Aquesta vegada intenten jugar alguna millor, però l'acaben perdent un altre cop. No acaben de trobar el seu lloc en el camp, Pireta, avui aquests Reds. Sí, Reds sembla que no estiguin perdent la possessió, és a dir, van a per totes. I sembla que Terrassa el que vol és anar a pròrroga, que es ve com partits reals, però no se li veu una possessió mega bèstia. No, és a dir, volen pròrroga, Terrassa, crec, o buscar l'espai per intentar entrar i arribar fins a porteria. Tenen les coses més peliagudes, Ara el Terrassa ja no està fent la possessió que estava fent abans. Ara està cansat el Terrassa i crec que Red Gaming ja li ha agafat la mesura. Entrem en el minut 90, Pireta, tindrem 2 de descompte, un partit que encara no està definit i atenció perquè serà ocasió per Reds, la poden tenir, minut 91 de partit, atenció, lateral de l'àrea, però bona pilota que va al centre, punt de penal, al final serà fora i serà final d'aquest partit, Pireta. No, final no, pròrroga. Exacte, tindrem pròrroga. Per tema de format, crec que potser són 2 pròrrogues, camp a camp, però... bueno, clar, si l'han fotut en format, la partida personalitzada, si l'han fet en format torneig, ha de ser doble pròrroga, amb gol d'or, em sembla, o ja ho veurem. El tema del gol d'or no sé si és. Ara veurem, Pireta, com acaba aquesta pròrroga. Veiem que de moment carrega la partida un altre cop. Sí, estan fent el temps d'anar a veure l'Aquarius als vestidors i a veure com es pot fer així una miqueta, com es pot guanyar el partit. Es pot dir, Pireta, que el partit torna a començar. Primera part de la pròrroga, pilota pel Terrassa que ja la mou cap endavant i un Red Gaming que sembla que ja s'han enxufat i que tornen a estar actius en aquest partit, Pireta. Sí, ara veurem a veure com afecta el cansanci. Crec que no és tan dramàtic com un partit normal i corrent, al qual quan veus que van a pròrroga a finals de Copa o a finals de... Oye, cuidado, Pireta! Red Gaming a la frontal de l'àrea i acaba perdent la pilota amb aquesta magnífica defensa del Terrassa que segueixen atacant aquests Reds, no hi ha fora de joc i un Terrassa que jugarà en línia de defensa, se la treu de sobre, li surt bé amb mitges, recupera la pilota al Red Gaming i serà pilota per ells mateixos. Segueixen jugant, Pireta. Ui, aquest Terrassa recupera la pilota enmig del camp, puja la pilota per al lateral, segueix pujant i al final acaba sent la pilota per la defensa dels Reds que jugarà un altre cop cap amunt. Centre del camp, atenció, un altre cop, arriba a la línia de davanters d'aquest Red Gaming. 6 jugadors ja del Red Gaming amunt
i l'acaben perdent un altre cop. Atenció, perquè s'ha enxufadíssim aquest davanter del Red Gaming, que la recupera. Buscava la passada dins d'aquesta àrea del Terrassa, que no ha pogut ser, però si és contra la pilota, gira, atenció, ui! Molt a prop aquesta pilota del Red Gaming, que acabarà sent pilota pel Terrassa, de porteria. A veure... que ho està passant malament. Sí, el Red Gaming ha fotut la cinquena, És a dir, ara no se van tan com xiquites, com diguen. Està a tope. És a dir, ara té la posició ell. El Terrassa, em sembla que no ha canviat les posicions, però Red Gaming ha fotut més gent a la davantera en plan de, bueno, pues amb pressió guanyarem, saps? I sí. Correcte, Pieta, una pilota que buscava bona al Terrassa, que al final no ha pogut ser, i recuperen la pilota aquest equip blanc, que la torna a perdre ràpidament a mans d'aquest Red Gaming en línia de defensa. La puja mig del camp, atenció, és una pilota bona pels Reds, acaba sent pel porter del Terrassa, que jugaran llarg, buscant ja directament els seus davanters. Final de la primera pròrroga. I final de la primera pròrroga, una primera part de la pròrroga, Pireta, molt ràpida. Sí, és el que vas, És a dir, abans intentava dir, no és tan dramàtic com un partit de futbol normal i corrent quan veus una final de Copa, que flipen, saps, els jugadors, perquè estan rebentats a la final i veus que la gent, els pobres jugadors juguen en curt, tirant-se al terra amb unes rampes de l'hòstia. Aquí, mira, és virtual, saps? Però igualment hi ha moltes ganes de rematar un moment, en plan de com ha jugat l'altre i com ho farem. S'ha vist que el Red Gaming s'ha posat les piles, ja ha enxufat, i ara Terrassa el normal és que canvi d'estratègia igualment i també els espanti a Red Gaming. O a veure, ja veurem. Si s'acaba la segona pròrroga sense gols, ja saps, penaltis. Exacte, Pireta. Segona part d'aquesta pròrroga, en aquesta ocasió pilota pels Reds, i veurem a veure què s'inventen, a veure si acaben definint o no en aquesta segona part. Atenció, perquè no hi ha falta, sí que hi ha falta al final. Pilota pels Reds, que es poden inventar alguna cosa. A veure què decideixen, sembla que jugaran en curt. Correcte, pilota per la frontal de l'àrea, que no arriba aquesta passada, i atenció perquè surt el Terrassa en contraatac. Bueno, veiem que ara, estan més cansats, estan jugant quasi bé el mateix, però el Terrassa el mateix, ha posat alguna marxa i... Atenció, Pineta, perquè la perden a la frontal de l'àrea i no sé ben bé què acaba de ser, sembla que hi ha hagut falta. Pot xutar el Terrassa, minut 109, segona part de la pròrroga, ocasió molt important per Terrassa, xuta, fora! Fora en el minut 110, una ocasió molt clara al Terrassa que no acaba de definir tampoc. No, xut d'alt, han fotut les piles. El Terrassa ara és qui està han fotut la marxa i ara estan fent joc molt ràpid els dos. El Terrassa ha pujat més gent a dalt. Està fotent més pressió i potser una miqueta el Red Gaming ja sabia que pujaria la gent a dalt i ha posat més gent al mig del camp, més presència al mig del camp. Mig del camp i algú... Sí, mig del camp em sembla que n'hi ha 4. Sí, han canviat una miqueta les tornes, només amb una mitja part de pròrroga. Falta a favor d'aquest Terrassa, que com la gran majoria sembla que jugaran en curt. Correcte, aquest Pireta, no te m'adormis. No hi ha gols, però no te m'adormis. I serà pilota. Tinc gana de gols, tio. Estan jugant massa bé. Estan a tope. És perquè estic concentrat, tio. Estic veient el partit i, hosti. Atenció, perquè hi ha... Els telespectadors. Hi ha pilota pels Reds, que juguen un altre cop. Avançats en el camp del Terrassa. Jugant un altre cop enrere. Pràcticament línia de mig camp. I arriben ja, línia de 3 quarts per aquest Red Gaming, que buscaran seguir atacant. Pilota per ells una altra vegada. Pilota llarga que torna enrere. Buscarà al centre d'aquesta àrea. Atenció perquè pilota a la frontal. No acaba de definir
Reds Gaming, un Terrassa que s'ha tancat molt bé al darrere i no permet que aquest Reds Gaming acabin de definir en la seva porteria. Atenció, perquè arriba Hòstia, targeta groga. targeta groga, minut 120, 2 minuts de descompte. Atenció, Pireta, perquè això ja s'acaba, Pireta, atenció, perquè pot ser pilota a l'àrea. Té uns grans números de que la centre directament, buscarà definir un gol amb una centrada. Atenció, perquè ha de jugar a pilota ja, potser també té l'opció de jugar en curt. Centra la pilota a l'altre lateral de l'àrea, molt alta. No. Pilota que no serà per ningú, perquè anem directament Penaltis. directe al penal. Primer jugar al Terrassa, primer penal pel Terrassa. Gol del Terrassa. Primer, vinguen. Xuta Farem ràpid, ara ara. mateix Reds Gaming. Gol per ells també, 1-1. Segona ronda de penals. Parada! Para! Atenció, perquè Reds Gaming es pot avançar i s'avança Reds Gaming 1-2. S'avança Reds Gaming, aquest porter que està molt enxufat. Segona parada d'aquests Reds Gaming que tenen dos ja d'avantatge. Atenció, perquè és gol! Gol! I se la juguen! Atenció, Pireta! I... Para! I serà partit! I la gran final per aquests Reds Gaming. Hosti, tio, mare meva, 3. Hòstia, però l'ha parat a l'últim. Hosti, mare meva. O l'ha parat o no ha entrat, directament han fet un... Ens anem. Pues final per Red Gaming, Mare meva, quin partit al final. Estava supertècnic tot, era a tocar-se els nassos tota l'estona i no hi havia gols perquè estaven tothom ben col·locadíssims. Mare meva, bogeria. Un partit, Pireta, que ha sigut molt ràpid, a la vegada tècnic, però que cap dels dos equips han pogut definir cap gol en els 120 minuts que hi ha hagut de partit en el camp en si. I que s'ha decidit en aquesta tanda de penals on el porter del Red Gaming ho ha fet perfecte. Sí, a veure, en Red Gaming s'ha merescut també la victòria perquè a la segona part s'ha posat les piles i després ja, em sembla que ha sigut a la primera pròrroga ha sigut impressionant el que ha fet. Ha anat supertècnic, joc curt, ras, ràpid, quan la partida la tornaven a recuperar i al final s'ha endut aquesta victòria també una miqueta per la sort dels penals, que és sempre una loteria. Tanmateix, Terrassa es mereixia guanyar per una molt bona primera part que han fet i han sabut resistir tota l'emputxa de Red Gaming que li han fotut a la segona part. Han sigut molt bons en atac a primera, molt bons en defensa a segona, però què hi farem? Si s'arriba a penaltis, és arribar a la loteria i, mare meva, per part de Red Gaming, el tema dels penaltis ho porten superbé. Encara així és una miqueta la tècnica del porter, saber enganyar tot això, però escolta, si t'especialitzes en això i ets bo, mira, amb els penaltis també es guanyen partits. Exacte, Pireta, un Reds Gaming que en aquesta ocasió en la loteria els hi ha tocat i es fan amb la primera plaça d'aquest torneig dels històrics de futbol digital català, que en un partit molt interessant i que al final, Pireta, s'ha acabat per la mínima i no en tenim més. I no en tenim res. Felicitar els campions d'aquesta quarta edició dels històrics de futbol digital català i res més. Anirem retransmetent algunes coses de futbol digital català, que sapigueu que us podeu apuntar en aquest canal, que som amb Winter's Hole, és que em costa, i m'he atacat aquí retransmetent. I res, moltes gràcies per seguir-nos, per veure'ns a nosaltres aquí cridant com uns posseïts. I res, ens despedim, Exacte, Pireta, moltes gràcies per haver-vos passat per aquesta retransmissió de la final i ens veiem en la propera. Vinga, fins la propera.